Doncs el litoral, tots fem diferents personatges, menys el Lluís Marcó i el Marc, que el Marc és el Wilfrid, que és el proto que li passa tot, és l'eix central, i la resta d'actors estem al voltant fent molts personatges. De la primera part en faig uns quants, el Clamil, el pare jove, però és a la segona part on agafa un personatge que sí que dura més en aquest viatge, que és el litoral, que és l'Amé, que és un tio amb... ha passat la guerra civil i ha matat durant tota la guerra i té un odi interior molt bèstia dins, i gràcies a la Simone i el descobriment de tots aconseguirà treure els seus fantasmes de dins i trobar una pau interior arribant al litoral. Acabo de fer spoiler de l'obra. Doncs jo, com tots els altres, faig diversos personatges i aleshores el personatge així, diguem una mica que té una continuïtat en l'obra que faig és la Simone, que apareix ja en el Líban, i és un personatge que ve de passar una guerra, com tots els que estan allà, i que decideix una mica fer una mica de fil conductor de tots per aconseguir que tots treguin una mica què porten dins, treguin el seu passat per entendre i poder construir un futur junts, que és el que ella busca. Aleshores, ella el que busca sempre és compartir amb els altres, en aquest cas amb el Wilfrid, que és el protagonista, l'ajuda també a això, a reunir una sèrie de gent i assuma la seva causa, que és enterrar el seu pare, per poder portar-lo a bon fi, i ja està, bàsicament és això. Hola, el meu personatge principal és el cavaller de Guiromelan. És un personatge imaginari que només està dins del cap del Wilfrid, el protagonista, i sóc el seu heroi de la infància. Sóc un cavaller de la taula rodona i sóc el seu somni d'heroïcitat, de valors, i l'acompanyo durant tota l'obra. És un personatge que és maco, que a la mateixa mesura que el Wilfrid es fa gran, doncs jo em vaig morint. I ja està. Bé, doncs jo, com molts altres, també faig diversos personatges. El central, suposo per això, o un dels més centrals, és el Saber, que és un dels que configuren la companyia final, que acompanya el Wilfrid en el periple de poder enterrar el seu pare i amb ell tots els fantasmes de la guerra i del passat. I el Saber, com tots els altres de la companyia, doncs té la seva història per explicar i la gestiona com pot, com tots els altres. I en el seu cas, per exemple, és igual, ja ho veureu. Jo faig diversos personatges, com tots. Faig dos que són com més grossos, més importants. Un és la Josephine i l'altre és la Jeanne. La Josephine és ja la que es troben al final del camí, quan és l'últim personatge que apareix. Ella és l'encarregada de recopilar una mica la memòria de tots els que han passat per aquestes guerres i tots els habitants dels pobles. Ella se l'encarrega de recopilar noms, bàsicament. I no explico massa més perquè si no... Després hi ha la Jeanne. La Jeanne és la mare del Wilfrid. És un record que apareix en un moment donat de l'obra, bastant al començament, i és una mica el desencadenant de que Wilfrid decideixi portar cap al seu país natal el seu pare. I bé, això és tot, crec. El Litoral és la primera obra de la trilogia de La sang de les promeses, de Wadri Muhammad. La segona és Incendis, la tercera Boscos, i després una tetralogia que acaba amb una obra que es diu Cels. I això és una proposta que va venir a través del director del Romea, del Julio, que vam estar parlant, volia que la sala Atrium fes alguna cosa al Romea. Vam estar buscant obres fins que al final vam llegir i vam pensar que Litoral era una obra que ens permetia a Atrium explorar totes les teatralitats i el treball amb actors que fem normalment i en un teatre en un format gran. I a partir d'aquí vam començar
Vam començar a treballar sobre la traducció, és un treball que s'ha fet des del principi fins al final al mateix equip artístic. És el viatge d'un xaval jove que té un pare que se li ha mort en unes circumstàncies especials i a partir d'aquí atravessa tot un camí per poder enterrar el seu pare, amb la qual cosa li estem explicant al públic que per enterrar els pares hem d'enterrar tradicions, hem d'enterrar costums, hem de fer un llarg camí sense perdre de vista d'on venim. I una mica aquesta obra de teatre meravellosa, amb una poesia intrínseca que té dintre, amb una forma de relatar històries curtetes, va explicant com les tradicions no es poden perdre i no es poden oblidar. I a través d'això anem descobrint dos mons molt diferents, que són el d'aquí i el d'allà, és a dir, l'Orient i l'Occident. I en aquest viatge s'agafa tot el que hi ha dintre de les vísceres dels éssers humans a través d'un cervell privilegiat com és el de l'autor d'aquesta obra, que em costa molt de pronunciar, perquè ho fa tot tan bé que té un nom molt difícil. Doncs jo faig el personatge del Wilfrid. El Wilfrid és un noi jove que viu sol, l'han criat els seus tiets, els seus oncles, i comença la funció que va a veure un jutge i li vol demanar una cosa. A partir d'aquest fet desencadena una sèrie de situacions i culmina tot amb un viatge que el canviarà per sempre. I no us puc explicar el viatge perquè això és el tema de l'obra.